El seu és el projecte Rehabitar el barri. Crear vincles a l'àmbit educatiu, cultural i social que promoguin la transformació social i l'apoderament ciutadà. Aquest és l'objectiu principal d'aquest projecte desenvolupat per professors de la Universitat de les Illes Balears i que ha comptat també amb la col·laboració d'investigadors d'altres universitats espanyoles i europees. A través de les pràctiques artístiques, la transdisciplinarietat i el treball col·laboratiu han impulsat processos d'innovació educativa i de transformació social en contextos perifèrics i en risc d'exclusió social. La creació de vincles entre l'àmbit universitari, escolar i social ha fet possible un treball conjunt entre l'alumnat universitari i de primària, professorat, famílies, artistes, habitants i institucions del barri.